dormir sempre entre els matolls i sota els arbres sense ningú que li faci companyia? Que sabeu què decidir? Es diem qui sou? Que abans tot plegat era anàvem entrant, posàvem i ja està, i ara és una mica més complicat. Nosaltres el que volem posar sempre en valor des d'escoles coeducatives és la diversitat en tots els sentits. I ara aquesta vegada hem volgut treballar la diversitat familiar. Amb aquell drac que havia tret fum i foc pels queixals, que s'havia posat per vermell.